cuiden fins al detall més petit per elaborar un menú que fa mesos que planegen. Participen en el concurs gastronòmic que proclamarà el cuiner de l'any i la pressió és immensa. Només dos d'ells arribaran a la final. De primero prepararemos un salmorejo con unas sardinas en tempura y unos encurtidos japoneses y luego seguiremos con unas pardeñas con un caldo de algas y también le pondremos un poco de panceta y para terminar haremos un bizcocho financier con una crema de calamansí. Son recetas muy de nuestra tierra que nos gustan mucho, que tienen cierto sentimiento, entonces a defenderlas, a ver si gustan. Provenen d'Aragó, les Balears, la Comunitat Valenciana i Catalunya i tenen un nivell altíssim. Tots ells treballen en grans restaurants i han rebut una formació excepcional. Hi ha gent que està treballant per Quique da Costa, hi ha gent que està treballant per els germans Torres de Dos Cielos, hi ha gent que està treballant en els seus propis restaurants i la veritat és que hi ha una gran qualitat de cuiners avui aquí. Fora de la cuina, el jurat és també d'excepció, amb cuiners amb estrella Michelin i un membre del jurat que, a més de finalista televisiu, ha guanyat aquest mateix concurs. Un gran salt endavant. Si al final te lo llevas, o sea, yo recuerdo ese día, bueno, se me ponen los pelos de punta. Profesionalmente te hace dar un salto a nivel nacional, ¿no? O sea, pasas de no ser muy conocido tu restaurante, que todo el mundo dice, ostras, el cocinero del año está en Samsa, está en Valencia. Fotografien, analitzen i degusten amb paciència i concentració cadascun dels elements. No es fácil analizar, no es fácil decidirte, porque la verdad es que detrás de cada plato hay una idea, hay una filosofía, hay una forma de pensar, hay un carácter de un cocinero, ¿no? Y la verdad es que el jurado se tiene que meter en ese papel. La prova final haurà d'esperar fins al Saló Alimentària de l'any que ve. No sabrem qui s'endú el guardó, amb un premi dotat amb 6.000 euros.